Entorn a la sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona pels delictes que va ser acusat l'exalcalde Josep Antoni Blanco de prevaricació i de desviació de cabals públics de l'empresa municipal Grans Promocions, des de UM9 ens agradaria fer o valorar algunes qüestions. En principi, dir que les sentències, si bé absolt del delicte el senyor Blanco i altres membres de l'empresa, en cap moment, sinó tot el contrari, es reafirma en l'incompliment i en la il·legalitat de moltes de les actuacions que des de UM9 veníem observant ja. Pensem que és una sentència feta 8 anys després de que fos presentada i en contra de què diu el senyor Blanco, la presentació d'aquesta denúncia no es correspon a cap malèvola intenció de UM9 de persecució política del senyor Blanco, sinó que es fonamenta en uns indicis de que les coses dins de l'empresa municipal no s'estaven fent bé i a partir, cal recordar-ho, a partir d'un informe molt contundent de la interventora municipal on es detallen precisament tota aquesta sèrie d'il·legalitats. La sentència, ja dic, reafirma aquestes il·legalitats, si bé no s'ha pogut demostrar el delicte per manca de proves. També voldríem recordar al respecte que en aquesta empresa hi ha hagut suposats robatoris, pèrdues de llibres d'actes, etc., una cosa completament anormal en qualsevol empresa i més en una empresa pública. Hi ha un fet també que és determinant per UM9 i és que la intuïció que teníem i que per la qual cosa nosaltres ja ens vam retirar del Consell d'Administració quan formàvem part com a regidors de UM9 a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes s'ha confirmat, és a dir, allò no es feien les coses correctament, hi havia una política clientelar, hi havia una política, només cal dir-vos que vam assistir al judici i en tenim la prova, és a dir, quan el senyor Fernández, que era d'alguna manera el gerent de l'empresa, se li pregunta com es va assabentar del concurs perquè no hi va haver-hi concurs públic, ell va dir, i la sala va riure i tot, va dir que les coses es deien en el bar de davant de l'Ajuntament a les Roquetes. Això és una prova del maltresta, de les maneres dolentes de gestionar que ha tingut, inclús xulesques, que ha tingut el senyor Blanco en quant a la gestió de l'empresa municipal. I això és l'important per nosaltres. L'important va ser que UM9 va detectar allò, va saber donar importància a l'informe de la interventora municipal, que s'ha demostrat que allà hi havia unes irregularitats i que per fi, gràcies a aquesta acció política i necessària i que a més la tornaríem a fer des de UM9, del grup municipal de UM9, aquesta pràctica va ser d'alguna manera finalitzada. Aquesta és la veritat i una cosa que constata aquesta veritat i aquesta realitat és que el mateix senyor Blanco dimiteix com a alcalde a partir de la denúncia que fa UM9. És a dir, no és a partir de cap persecució política a la seva persona, sinó precisament a partir de la seva mala gestió i d'una praxis il·legal que es feia des de l'autoritat municipal.